Bon dia a tothom, estem en el programa d'estrena mundial de l'Iranisti Romani. Estan bojos estos romans. I avui, el dia de l'estrena, comptem amb un invitat, amb un insigne invitat, Òscar Ruiz. Bon dia, Òscar. Bon dia, bon dia. Què tal? Bé, mira, avui anem a parlar un poquet d'epigrames. D'epigrames? Marcial. Marcial, has dit? Sí, Marcial, que te sonarà així a Marciano. Sí, però... me sona el meu cognom, més bé. Jo sóc Marcial, suposo que vindrà d'ahir, no? Ve de Marte, del déu Marte. I bueno, destaquem que va néixer a Bíblis, que és l'actual Calatayud. Maño, per tant? Sí, Maño. Uh-huh. El dia 1 de març, no sabem entre el 38 i el 41 després de Cristo. Això és època de Calígula, de l'emperador, sí, Calígula? Sí, de l'emperador Calígula. Caram, este estava boig, no? Un poc. I destaquem que va estudiar a Tarragona, la capital de la seva província, i que recorda la seva etapa d'estudiant, d'infant, amb bons records, ja que als seus poemes es parla d'algunes èpoques seues, de menut. O sigui, que als seus poemes també introduïs alguna cosa autobiogràfica. Sí. Algunes coses, a part de criticar, també parla d'ell. I, però la seva poesia no podia viure també. Bueno, tenim salutacions d'alguns oients que ens envien un, vale, records. Què mos diuen? I bé, no res, ens saluda, per exemple, una tal Mar, que es diu... Un saludet dels teus fans, també el sorprèn Calígula, a la nostra audiència el sona Calígula, l'emperador Calígula també. Un tal Ismael Victoria, no sé qui serà. Bé, no, està bé, està bé. De moment els mola, de moment els agrada. O sigui que, i encara això només és la introducció. Imagina't. Espeu els poemes. Bueno, i podem dir que els seus versos no se vivia molt bé, perquè en aquella època les auditories dels llibres i tot això eren un poc confuses, ja que tu podies agafar qualsevol poema, recitar-lo i fer-lo teu. O anar a la impremta, comprar un llibre i imprimir-lo i fer que siga teu. I fer que siga teu, vaja, això seria el plagi, copia, no? Sí, copia. Això me sona a la presentadora aquella, Ana Rosa Quintana, no? Que també plagiava els demés. Un poc. Un poc, veritat. Un poc. Si és que avui en dia els escriptors no poden viure malauradament de la seva obra, han de ser molt famosos o uns bestsellers. Sí. Però este era un bestseller? Marcial, els seus epigrams eren bestsellers? En l'actualitat, sí. Bueno, en l'actualitat ja no sé si és un bestseller. Bueno, és més conegut en l'actualitat que abans, suposo. Això sol passar, que un autor, no?, quan mor, és més conegut que en vida. Això li va passar a Marcial, segur. Sí. Perquè sols guanyava diners quan escrivia poemes per gent que li l'havia demanat. Ah, per als poderosos i els ricachons, clar. Sí. Mm-hmm. I què escrivia? Pues escrivia epigrames. I pues preguntar-ho, què són els epigrames? Pues els epigrames, en el seu origen, eren inscripcions breus que se feien sobre pedra o metall i que se ficaven damunt dels sepulcros o de monuments públics o privats. Jo això ho he vist al cementeri, a algunes inscripcions que posa, per exemple, RIP. Sí. Seria, sí, això, un epigrama? Sí. En origen? En el seu origen sí, però en l'origen portaven, eren com frases més llargues, dedicatòries... Dedicatòries, no? Sí. Molt bé. I entonces podem dir que aquests epigrames eren breus, d'uns 4-8 versos i de temes variats. Estos temes variats podien ser per durar alguna persona, satírics, picants... Picants? Què vol dir això de picants? Picants sexuals. Ah, sexuals! Sí. Sexuals, amb connotació sexual. Sí. Caram, també parlava de sexe marcial? Sí. No es tallava... En aquella època no hi havia tabús com ara. No hi havia tabús. No. Segur que a la nostra audiència els encantarà
Els poemes. Que necessiteu un poema picant, segur. Sí, segur. I graciosos, i ja de múltiples temes i tot això. Uh-huh. Estos poemes se caracteritzen per tindre dos parts. La primera és una introducció que te capta l'atenció, i la segona és ja quan te solta tot el que te vol dir, criticant a qui siga o parlant de lo que siga. O sea, que la crítica sempre ve al final del poema, sí, com una mena de desenllaç, no? Sí, i primer, sempre constructiva. Intenta que siga constructiva. Constructiva? N'hi ha alguna destructiva? Tenen un aspecte destructiu, però ell el que pretén és que siga constructiu. Constructiu? Bueno. És el que volem pensar, que siga constructiu. I Marcial sempre se comparava els seus poemes en una abella, que ell, quan fa les abelles, quan fa la mel, és el principi, és dolç i tot això, però després, quan te piquen, pues... Fa mal. Seria una bona comparació, no? Sí. La part dolça, graciosa, amb la part crítica. Sí. És una bona comparació amb aquesta que has fet amb l'abella. I de la seva obra se conserven 1.500 epigrames. 1.500? 1.500. Això són molts epigrames. Uns 15 llibres, i entonces bastant... predominen els hexàmetres i els díptics elegiacos. Per a la nostra audiència que no ho sap, els hexàmetres és un tipus de vers característic de la poesia èpica, i els distics elegiacs, bueno... Bueno, de la, per exemple, poesia lírica, que l'utilitza molt, i sobretot molt característic de Marcial. Marcial, sí, l'utilitza moltíssim. Són breus, com hem dit antes, 2, 4, 8 versos, i molt ingeniosos. Sempre. Ai, la nostra audiència, perdona, Òscar, la nostra audiència diu que sí que ho sap. Deu haver dit un bon professor de llatí, segur. Ah, bueno, segur. Bé, pues sí que una tal Mar... La Mar Monroig, està tant recordes d'antes que mos saludava? Ah, sí. Esta diu que sí que ho sap. Faltaria veure-ho si ho sap o no. Sí, sí. Faltaria veure-ho. Ja hauria que veure-ho. Diu que són molt llestos, però bueno, això ja ho comprovarem, Vale, va, continua. Entonces, destaquem principalment els llibres de l'1 al 12, vale, que són dedicats a persones... No des d'importants hasta els esclaus que hi ha pel carrer. És a dir, de tota condició social, de no? De tota condició. Ah, emperadors, abogats... A l'emperador també li... Però serà per a Joab, no? A l'emperador. Sí. A l'emperador, òbviament, per a Joab, no? El Joab, però... N'hi hauria que llegir-lo tot, suposo. Bueno, i pillar-lo tot. I tot això. I ara, pues, anem a llegir uns... poemes. Sí, que la nostra audiència està impacient per alguns poemes picants. Ja està, els normals. Els ha cridat l'atenció això de picants, no? No? Sí, els ha cridat l'atenció això de picants. Primer començarem en un graciós que el robot se fa esperar. Ah, molt bé, un graciós. Un graciós. Un dedicat a una borratxa que es diu... A Ferra, és el nom de la borratxa? De la borratxa. Ah. I... Digo así, externo fetere mero qui credit aquerram fallitur, in lucem semper aquerra vivit. Y digo... ¿Y qué vol dir? Quien crea que aquerra acerra apesta vino de ayer, se equivoca. Acerra siempre bebe hasta el amanecer. Vaya, ese gracioso, eso me recorda... A l'actualitat, no? Que molts de nosaltres comencem a beure un dissabte i acabem bevent... El domenatge. El domenatge, de veritat. Sí. Vinga, algun altre poema? El poema del llibre 1, hem elegit... Este era el 28 i ara hem elegit el 47. El 47, que este va dedicat a... A... Un que se diu Diaulo? Diaulo. Pot ser? Sí. Vale. Este homenet, pues... No era molt bo en el seu treball. No era molt bo, i a què es dedicava? Diaulo. Era metge. Metge? Sí. Matasanos, vaja. Sí, però al final se fa enterrador. O sigui, de metge passa enterrador? Sí.
una profesió un poc relacionada, no? Sí, els dos porten el mateix puesto. És veritat. I entonces diu: Nuper erat medicus, nunc est uispillo diabolus, quod uispillo facit fecere et medicus. Ah, ¿y eso qué vol dir? Hace poco era médico, ahora diablo es enterrador. Lo que hace enterrador lo había hecho también de médico. Este es más gracioso que el anterior. Este es más fácil. O sea, que los metges tienen guañada la fama de matasanos. En aquella época. Ya en aquella época, ¿verdad? En aquella época más que... La nuestra audiencia dice que son súper graciosos. ¿Qué ho diu? Mar? Sí, Mar, ho diu, Mar. Sí. Mar, esta Mar és la nostra oient més fidel que tenim, eh? Vinga, va. Algun altre... Ara, del llibre segon. Ah, del llibre segon. Has fet una selecció? Sí. Vale, del llibre segon... 52. El 52. I el 52... Que parla de... Espàtale. Espàtale, esta qui era? Una dona... que segur que anava a banyar-se als banys públics de l'antiga Roma i que estava molt ben formada. Què vol dir això de ben formada? Que tenia bastant pit. Bastant pit, no? Bastant pitral. Sí, i entonces diu així: Novit loturos dacius numerare, pospocit mamusam Spatale protribus y la debit. Y diu: Dacio sabe contar a los que entran a bañarse. Exigió a la tetona de Spatale por tres. Ella pagó. ¿Y por qué por tres? ¿Per qué va a pagar Spatale per tres? Per ella y per seus dos pits. Que eren tan grans, claro, vaya. Per tres. Bueno, está bien. O sea, que también se fican sí. Les mamelludes. I vale, va. El 73 també del llibre segon. El 73 del llibre segon. Este és picant, com us demana l'audiència? Este sí. Este és picant? Sí. A veure, el 73... El 73 el tenim... Aquí. Sí. Parla de... És en crítica de l'Iris, una dona pues, que sempre anava borratxa i... Pues mamaba. Mamaba, pero volví de mamá. Felaciones. Felaciones, vaya, soy ya este ma. Y entonces, digo: Quid faciat volt scire liris, quid sobria felat. Liris, siempre ebria, dice que no sabe lo que hace. Lo que hace quiere saber, Liris, lo que sobria, mamar. És a dir, que li pegava l'assumptillo, està en borratxa o està... Sí, bàsicament. O sigui, que sí. No, i això ho diuen no, paraules directes, no? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Al principi... és que... te costa. No, te costa pillar-lo, t'ho diu directe, però... te costa assimilar-lo. I algun últim poema així per acabar? Algun últim poema ja per acabar? Vale. Del llibre cinquè? Del llibre cinquè? No, del vuitè, perdó. Ah, del vuitè? Sí. Vale. Del vuitè, el número 47. Del vuitè, el número 47. Sí. Vale. I aquí, què mos diu? Que mos parla d'un home que al afeitar-se pues, no tenia molt clar el que se volia afeitar. I afeitava massa de lo que tenia. A veure. Pars maxillarum tonsa est tibi, pars tibi rasa est, pars ulsa est. Unum quis putet esse caput. Tiene una parte de tus mejillas recortada, otra parte la tienes afeitada, otra parte depilada. ¿Quién podría pensar que se trata de una sola cabeza? Tot això se fia al cap. Tot això se fia al cap. O sea, se el tallava, se l'afeitava, se el depilava i tot... Mare, quina estampa. Pues sí. Bueno. I bueno, ho deixarem aquí. Esperem que us hagi agradat esta explicació. I si teniu dubtes, comenteu. Ah, sí. Molt bé. Moltes gràcies, Òscar, per la teva informació sobre Marcial.
Espero que tornes a algun altre programa de Delira Misti Romani i a la nostra audiència ens despedim ja fins la propera vegada. Qualité! Qualité!